El tercer sector el formen totes aquelles associacions, entitats, ONGs o empreses que treballen en benefici de les persones més desafavorides. És fruit de la col·laboració entre el sector públic i privat, sense ser ni un ni l'altre, i cada cop més esdevé el pilar que sustenta l'estat del benestar. Del 27 al 29 de novembre, el quart congrés del tercer sector social aplega 2.000 persones i participen més de 150 ponents. És l'espai on es posen en comú iniciatives i propostes per garantir la cohesió social. Fem sentir la veu dels infants en risc, de les dones més vulnerables i maltractades, de la pobresa més severa, de totes aquelles persones i sectors socials que no participen en els canals socialment establerts. 6.800 entitats, 102.000 persones treballant, 3% del producte interior brut. I dic, escolti, el tercer sector, d'una vegada, ens hem de creure que és un sector creador de riquesa, creador d'activitat econòmica. En total s'hi han instal·lat 62 estants com aquests i s'organitzen al llarg de 3 dies 10 debats, 4 col·loquis i 2 conferències.